Hola. Bon vespre a tots. Moltes gràcies a tothom per haver vingut. Primer de tot, voldríem agrair als caputxins l'acollida que ens han fet, el fet de poder ara estar aquí amb una comunitat que ja des del seu inici, quan el Consell de Cent els va demanar de venir a Catalunya, doncs ho van fer malgrat que a Felip II no li agradava que vinguessin. O sigui que això ja ve de lluny. A nivell ja més personal, com a sarrianenc i com a universitari, tenint en compte la fundació del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona aquí, és una satisfacció poder venir i parlar des d'aquest convent. Primer de tot, abans d'entrar directament en el tema de la xerrada d'avui, faré una breu introducció, xerrada que faran la Concepció Huerta i en Josep Torrents. Faré una breu introducció sobre el que és l'Assemblea Nacional Catalana i la nostra sectorial. En principi ja... L'ANC, suposo que la majoria de gent ja ho coneixeu, és una associació que es va crear ara fa una mica més d'un any amb la intenció d'agrupar la gran majoria de gent de cara a empènyer per aconseguir una majoria social favorable a la independència, una gran majoria social. Així doncs, es treballa per recuperar el que és la independència política de Catalunya, perquè creiem realment que és l'única manera de tirar endavant el nostre país. Es va fundar, aquí veieu, es va fer una prefundació d'abril del 2011 al Palau de Congressos, quan tot un conjunt de gent van endegar el que hauria de ser posteriorment, el 10 de març del 2012, la pròpia fundació de l'ANC al Palau Sant Jordi. Aquí es va aprovar un full de ruta i els seus estatuts, que ara amb un posterior congrés de Girona s'ha adaptat al temps. Tothom pot ser membre de l'ANC, tothom major d'edat pot ser membre de l'ANC, sigui quina sigui la seva nacionalitat o la seva posició política. El funcionament de l'ANC és doble. S'estructura per una banda en base territorial per poder arribar a tots els veïns i conciutadans que tenim a prop, i per una altra banda en base sectorial per tal de poder fer arribar el missatge a tota la gent que ens relacionem més d'una manera o bé per feina o bé per afinitats o per hobbies. I en aquest sentit, actualment l'ANC ja té 456 assemblees territorials i 53 de sectorials. L'acte pel qual vam ser més coneguts va ser la manifestació del passat 11 de setembre, amb tota la marxa per la llibertat que va portar amb aquest 1,5 milió de persones al carrer. I actualment es presenten noves accions, com un concert al Camp Nou el 29 de juliol, el Signa un vot per la independència, de juny, perdoneu, ho seguiu molt bé, i de cara a l'11 de setembre la gran cadena humana que ha d'envoltar tot Catalunya. Què és la sectorial? És el propòsit de poder arribar al missatge a través de les pròpies necessitats del sector i alhora per la coneixença també que tenim amb les persones d'aquella àrea. Tothom s'hi pot adherir, normalment s'és membre d'una territorial, però es pot treballar amb una o amb més sectorials si les persones ho creuen convenient. I per què vam crear la sectorial de Cristians per la Independència? Si, en un principi, a dins de totes les territorials i a dins de totes les altres sectorials, com a cristians ja hi som presents, perquè la nostra manera de ser no és estar apartat del que és la societat. Doncs bé, es va creure convenient perquè dins del cristianisme i dins del catolicisme
A la pròpia doctrina social de l'Església hem trobat que era molt desconeguda i no només l'havíem de fer arribar amb tots els altres sectors, que ja hi ha gent que hi treballa dins del moviment obrer o dins d'altres llocs, sinó que també havíem de fer-la conèixer dins dels propis cristians, perquè trobessin que la postura que poden agafar davant de la independència, del dret a l'autodeterminació del nostre país, vegin que és una postura absolutament lliure i que no va al revés, que si va alguna cosa lligada amb el cristianisme, hi va a favor i no pas en contra. I per això vam creure adequat el fet de crear la sectorial de Cristians per la Independència. Nosaltres no sorgim com un bolet perquè ara hi ha el tema de la independència, sinó que venim de tot el que és el procés de formació del nostre país, des de les assemblees de pau i treva que creen la sagrera al voltant de l'església, creen la forma que tenen els pobles actualment i van tirant endavant els monestirs que creen la cultura, van tirant i la Renaixença amb tots els mossens, amb mossèn Cinto, amb Torres i Bages, i tot això ens condueix a una estimació pel país des de la nostra fe, que és una cosa que es va totalment lligar. Que és una miqueta el que posa aquí. Per nosaltres el fet de treballar per la independència no és que sigui el fi absolut, és una manera de treballar perquè volem un país basat en uns valors també, uns valors que són la veritat, la justícia, l'amor i la llibertat. La veritat amb el fet que s'han de reconèixer tots els drets i els deures que tenim. La justícia perquè nosaltres també volem respectar els drets aliens i volem que se'n respectin els nostres. L'amor perquè és el que ara se'n diu solidaritat, perquè és el mateix, és voler ajudar l'altre perquè pugui tirar endavant. I en la llibertat perquè puguem tots actuar d'una manera lliure però alhora responsable de cara als altres. I dit això, passo la paraula al Josep, que començarà el que és pròpiament la xerrada d'avui. Moltes gràcies. Bon vespre. Abans que res, disculpeu la meva veu d'ànec, però és que porto un refredat de campionat. L'Arnau s'ha descuidat una cosa molt important, i és que un cop presentada l'ANC fa falta gent per treballar per l'ANC i fa falta gent que vulgui incorporar-se també a la sectorial de Cristians per la Independència. Jo imagino que la gran majoria de vosaltres deu estar col·laborant d'una manera o altra amb l'ANC, però a Cristians per la Independència ens falta gent, i realment gent que ho faci des d'aquesta voluntat de servei que neix aquest convenciment de que l'Evangeli és una bona notícia, és una notícia que abarca a tots els homes, a tots els pobles, i que realment l'Evangeli cerca la justícia i cerca el benestar de les persones. Per tant, us animem a que els que no hi sigueu us afegiu a la gran quantitat de persones que avui per avui donen suport a l'ANC i que els que tingueu una miqueta de temps i aquesta generositat de poder-lo dedicar, ens acompanyeu en aquest trajecte que fa uns mesos hem iniciat de Cristians per la Independència, que el que pretén és fer el que estem fent avui, que és anant per les comunitats, anant per les parròquies, anant per llocs en tots els àmbits on hi hagi cristians i cristianes i explicar el que aquí hem formulat com una pregunta. La independència és una opció moralment acceptable? Bé, això no sé si aquesta pregunta, si per molts de vosaltres és una obvietat, però el que és cert és que dins de l'Església no és una obvietat. Dins de l'Església hi ha moltes posicions contraposades i que diuen que la independència i fins i tot l'autodeterminació dels pobles no és moralment acceptable i menys aplicable en el cas català. Aleshores, el que farem
al llarg d'aquesta xerrada, que tindrà dues parts. Una part que és una part més general, que és la que us explicaré, o almenys m'intentaré explicar jo, i després una altra part més concreta, més centrada en el magisteri pontifici, en la doctrina social de l'Església, que és la que la Concepció Huerta farà a continuació. Doncs, com us deia, no és un tema pacífic. És un tema que dins mateix de l'Església, des de la mateixa jerarquia, des dels fidels, doncs és un tema que molta gent no veu clar. I moltes persones no ho veuen clara, entre altres coses, perquè provenen d'una tradició, provenen d'uns anys on el nacionalcatolicisme ha tingut un pes molt fort en la nostra societat i realment ens hem imbuït d'unes idees entre les quals hi havia la que millor no ficar-se en política. Clar, treballar per la independència o treballar per l'autodeterminació del nostre poble, de la nostra nació, és política o no és política? Evidentment es pot fer, com ho fa l'ANC, des d'un punt de vista de política no partidista, perquè l'ANC no està subjecte a cap disciplina de cap partit, és una cosa totalment transversal. Però en canvi és política des del punt de vista que afecta el bé comú. I per tant, des d'aquesta perspectiva, tot allò que es faci que afecti el bé comú és fer política. Però aquesta política és una política que els cristians i les cristianes és un tema que hi hem d'estar oberts. No és tan sols un dret, sinó jo considero que és una obligació. Primer veurem els arguments que utilitzen les persones que dins de l'Església consideren que la independència i l'autodeterminació no són moralment acceptables. Jo crec que les hem de tenir en compte. Hem de veure quins són els seus arguments. I moltes vegades veurem, com ara intentarem demostrar, que a part d'aquests arguments també els utilitzem nosaltres per intentar demostrar el contrari. El que passa és que des de la part dels que consideren que no és moralment acceptable, possiblement diria que fan una utilització una mica tendenciosa i una mica parcial de moltes afirmacions que fa el magisteri de l'Església. Hi ha un document que va marcar un avui i un demà, que va marcar una de les famoses línies vermelles, que avui en dia tant se'n parla, amb la postura de la Conferència Episcopal Espanyola, amb un document de novembre del 2002, que anava orientat a parlar sobre el terrorisme. Però com qui no vol la cosa, van barrejar en el mateix document el terrorisme amb el nacionalisme. Mira, escolta, ja que ens hi posem per tot. El document es diu Valoración moral del terrorismo en España, de sus causas y de sus consecuencias. Imagineu-vos, aquest és el títol del document, i aquí hi sortim nosaltres, sempre ens toca rebre. Una de les coses que diu aquest document és: las naciones, en su calidad de ámbitos culturales del desarrollo de las personas, están dotadas de una soberanía espiritual propia. Por lo tanto, no se les puede impedir el ejercicio y el cultivo de los valores que conforman su identidad. Aquí utilitzen la paraula sobirania espiritual. Aquest és un concepte que surt en el magisteri de l'Església, però és un concepte que ells agafen com un valor absolut. Realment, ells utilitzen aquest concepte de sobirania espiritual per diluir el que d'una manera, com veurem, d'una manera contundent i clara, el magisteri de l'Església diu que és un dret de tots els pobles la seva autodeterminació i fins i tot el declarar la seva independència. Esta soberanía espiritual de las naciones puede expresarse también en la soberanía política, pero esta no es una implicación necesaria. Aquí també fan un joc de paraules, perquè la doctrina social de l'Església i els documents del magisteri pontifici realment això ho donen com una afirmació clara. Evidentment que ningú obliga els pobles
a exercir la seva sobirania política. Però no és, com diu aquí, que la sobirania política no és una implicació necessària, sinó que diu que és un dret, que és molt diferent de com queda expressat aquí. Un altre paràgraf del mateix document diu: cuando determinadas naciones o realidades nacionales se encuentran legítimamente vinculadas por lazos históricos, familiares, religiosos, culturales y políticos a otras naciones dentro de un mismo Estado, no puede decirse que dichas naciones disfruten necesariamente de un derecho de soberanía política. Fals. I ho veurem després amb els documents del Magisteri. Fals per què? Perquè el Magisteri el que diu és que, evidentment que si hi ha uns llaços familiars, històrics, aquests llaços s'han de tenir en compte. Però en cap moment això és un obstacle perquè el dret a l'autodeterminació es pugui exercir d'una manera plena. En principi aquestes transicions anaven més ràpides, us ho prometo. Las naciones aisladamente consideradas no disfrutan de un derecho absoluto a decidir sobre su propio destino. Esta concepción significaría en el caso de las personas un individualismo insolidario. De manera análoga, resulta moralmente inaceptable que las naciones pretendan unilateralmente una configuración política de la propia realidad y en concreto la reclamación de la independencia en virtud de su única voluntad. Una altra falsedat. La doctrina social, el magisteri pontifici, no parla en aquests extrems. Diu que hi ha d'haver-hi, sempre s'ha de tenir en compte la solidaritat, però en cap cas diu el que diu aquí, que unilateralment les nacions, d'una manera aïllada, no tenen dret a reclamar la independència, tan sols per la seva voluntat. En consecuencia, no es moral cualquier forma de propugnar la independencia de cualquier grupo y la creación de un nuevo Estado. Y en eso la Iglesia siente la obligación de pronunciarse ante los fieles cristianos y los hombres de buena voluntad. Veurem com aquesta afirmació tampoc no s'aguanta per lloc. Realment és el contrari. El magisteri considera moral, considera una cosa adaptada a la doctrina catòlica, doncs el fet que qualsevol poble pugui exercir el seu dret a l'autodeterminació. Bé, fins aquí jo crec que hem vist un dels documents possiblement més importants dels bisbes de la Conferència Episcopal Espanyola. N'hi ha d'altres documents, alguns anteriors, algun altre de posterior, que també fan referència amb els mateixos termes, fan referència a la mateixa qüestió. El que passa que possiblement aquest document de l'any 2002, és el que jo crec que és on va començar la Conferència Episcopal a treure's realment la careta i a parlar amb tota la seva contundència d'un tema que, evidentment, a certs sectors de la Conferència Episcopal el té molt preocupat. Realment aquí s'ha de dir que els bisbes catalans van tindre un paper que realment van patir molt aquí, perquè realment ells, com veurem ara, el seu posicionament no és pas aquest, i realment dins la Conferència Episcopal Espanyola això va crear moltes tensions. Anem a veure ara quins són els raonaments fonamentals dels que opinen que la independència de Catalunya no només és una opció moralment acceptable, sinó un dret i fins i tot, en segons quines circumstàncies, una obligació. Segons la Conferència Episcopal Tarraconense, en el document Arrels Cristianes
En el document Arrels Cristianes de Catalunya, del desembre del 1985, diuen d'una forma clara: com a bisbes de l'Església de Catalunya, encarnada en aquest poble, donem fe de la realitat nacional de Catalunya, afaiçonada al llarg de 1000 anys d'història, i també reclamem per ella l'aplicació de la doctrina del magisteri eclesial. Quina és aquesta doctrina? És el que veurem després, que la Concepció ens en farà 5 cèntims. El mateix document, Arrels Cristianes de Catalunya, diu: els drets i els valors culturals de les minories ètniques dins d'un estat, dels pobles i de les nacions o nacionalitats, han de ser respectats i fins i tot promoguts pels estats, els quals de cap manera no poden, segons dret i justícia, perseguir-los, destruir-los o assimilar-los en una altra cultura. Veurem que la paraula ètniques surt moltes vegades en tots els documents pontificis i en el compendi de la doctrina social. Ètniques és equiparable, no és un tema de raça, sinó que és equiparable a cultura. La cultura, dins del magisteri pontifici, té un pes molt important per determinar la sobirania d'una nació i per determinar el seu dret a l'autodeterminació. Continua Arrels Cristianes de Catalunya. L'existència de la nació catalana exigeix una adequada estructura jurídico-política que faci viable l'exercici dels drets elementals, la forma concreta més apta pel reconeixement de la nacionalitat amb els seus valors i prerrogatives pertoca directament a l'ordenament civil. Amb això, la Conferència Tarraconense assenyeix d'una manera molt estricta a tot l'ensenyament de l'Església i sobretot a partir del Concili Vaticà II. Els temes temporals, els temes polítics, són competència del poder polític. L'Església no té que dir de quina manera s'ha d'organitzar un país per poder exercir els seus drets. L'Església el que diu és que aquests drets, el dret a l'autodeterminació, el dret a la independència, doncs són drets que provenen, com veurem després, dels drets bàsics de la persona i dels pobles. La manera com s'han d'exercir és una manera que s'ha d'exercir de forma democràtica entre el poble i s'ha de decidir cada poble com ho vol portar a terme. Uns seran a través de la independència, els altres seran a través d'una autonomia, els altres seran a través d'una confederació, d'una federació, etc. O fins i tot és legítim que un poble escolleixi deixar-se assimilar per un altre poble. Jo crec que a la península Ibèrica hi ha casos d'aquests, casos de cultures que tenien un pes molt important i que es van deixar assimilar d'una manera voluntària o més o menys voluntària per la cultura dominant, que en aquest cas ha estat sempre la cultura castellana. El Concili Provincial de la Tarraconense, de l'any 1995, tot i que no parlava gaire d'aquest tema, i no parlava gaire d'aquest tema no perquè aquí els bisbes i els pares conciliars consideressin que no era un tema important, sinó perquè el Concili Provincial el que buscava, entre moltes coses, però una de les coses que buscava era el reconeixement d'un paper específic per la Conferència Tarraconense. Evidentment, ja no es pretenia, això no estava en el cap de ningú, que ens anessin a donar una conferència episcopal pròpia, tot i que moltes persones la reclamaven, i entre ells el plorat bisbe d'Elx, que va ser dels primers que d'una manera clara ho va posar sobre la taula. Però sí que es pretenia, si més no, tenir una certa autonomia de la Conferència Episcopal espanyola, i per tant el que es buscava era que ens donguessin el paper d'una regió eclesiàstica. I per aquest motiu, segurament, a l'hora de redactar les conclusions del Concili Provincial, es va ser molt prudent amb tots els temes aquests que feien referència amb el país, amb l'autodeterminació, amb la independència, perquè sabien que si ja era complicat tenir aquest estatut propi, doncs si posaven amb contundència tots aquests temes, gairebé el tema seria impossible. Tampoc va valdre per res, perquè tampoc no ens han concedit ni la mínima autonomia que estàvem demanant. Vull dir que al final tampoc no va servir per res.
Aleshores, aquí, en la resolució 141, del Concili Provincial de la Tarraconense, diu: les esglésies que tenen la seva seu a Catalunya, amb la mateixa fermesa amb què afirmen la identitat catalana, la seva llengua i la seva cultura, per exigències pastorals es comprometen fermament a reconèixer la dels altres i acollir totes les persones i grups en llur pluralitat cultural. Ja anem a documents més recents, i aquí tenim unes paraules de l'arquebisbe de Tarragona, en Jaume Pujol, que és una persona moderada, és una persona sensible al país, una persona catalanista, però és una persona moderada. I aleshores, a motiu de la celebració dels 25 anys del document Arrels Cristianes de Catalunya, va dir: els catalans no podem oblidar que la pàtria o la nació és quelcom anterior al seu reconeixement com a estat. És precisament per això, és a dir, perquè és una realitat independent, cultural, espiritual, lingüística, religiosa, dins del respecte al pluralisme moral, que es planteja el seu reconeixement com a estat i per l'estat. Per ser moderat, Déu-n'hi-do. Queda ben clar. La persona que ja no ens sorprèn amb les seves manifestacions clarament favorables al dret a l'autodeterminació és el pare abat de Montserrat. Josep Maria Soler reiteradament s'hi ha manifestat, sempre amb més o menys contundència, però sempre d'una manera clara. Les darreres declaracions les va fer a RAC1 el 15 de gener de 2013 i diu: estic a favor del que diu la doctrina social de l'Església, que reconeix a Catalunya el dret de reivindicar tot allò que comporta el fet de ser una nació i també el nivell de decidir quin ha de ser el seu futur i de quina manera s'ha de relacionar amb els altres pobles d'Espanya i d'Europa. El mateix abat Soler, en les mateixes declaracions, diu: m'imagino, li van preguntar si el Vaticà acceptaria la independència de Catalunya, i ell diu: m'imagino que el Vaticà establirà relacions diplomàtiques amb aquest nou estat, com ho ha fet en tots els nous estats que s'han creat. Això seria el més normal. Després veurem unes declaracions de Joan Pau II on realment va amb aquesta línia. Per tant, vistos aquests arguments en favor o en contra de si l'autodeterminació és moralment acceptable, jo crec que ara hem d'aportar arguments de base de la doctrina social de l'Església, del magisteri pontifici, que una mica avalin aquesta opinió. Tots podem tenir la nostra opinió, i evidentment que segur, tots els que estem aquí reunits, si ens fan aquesta pregunta, direm: i tant que és moralment acceptable. Però cal que tinguem els arguments que sustentin aquesta afirmació, tant per nosaltres, per anar-se creant un criteri, com també perquè amb les persones amb qui parlem siguem capaços també d'argumentar-ho. Per tant, aquí, amb aquesta pregunta, una diapositiva enrere. Ara veurem, com us dic, el que diu el magisteri de l'Església sobre la llei natural, el dret de les persones, el dret dels pobles, nació i estat, dret a l'autodeterminació i, finalment, independència. Abans d'entrar en aquesta temàtica, analitzar aquests punts, jo crec que hi ha una cosa que l'hem de tenir clara. Quan el futur del nostre país, el de la seva gent, el de la llengua, el de la cultura, les nostres arrels històriques, afectives, els valors que ens són propis del benestar i de la llibertat personal i col·lectiva es posen en joc,
cal implicar-nos. Aquest implicar-nos, ja us ho deia abans, no és una cosa que ens hagi de fer por. Ens ha de fer respecte, però no ens ha de fer por. Realment, dintre de la manera de ser, de la manera de viure del cristià, hi forma part aquesta implicació en tots aquells temes que afectin d'una manera o altra a les persones i els drets de les persones. Per tant, la persona cristiana viu la seva vida de fe amb un horitzó que es situa més enllà del món material. Però això no implica que hagi de viure al marge del món. Això és el que, recordeu, us deia abans. Ens han educat, sobretot els que ja tenim una certa edat, ens han educat en que ens dediquem a anar a missa, a que ens dediquem a complir els preceptes de l'Església i que no ens emboliquem en política. Realment això ha de canviar. I això, evidentment, ja canvia amb les noves generacions, ja tenen una altra perspectiva. Però encara hi ha molts companys i companyes, molts germans de fe, que encara viuen amb aquest sentit. Els hi fa por. Veuen que el tema social, ells en diuen polític, el tema social és una cosa que està fora dels àmbits de l'Església. Realment, això no és així. Ben al contrari, com diem aquí, Jesús és l'encarnació d'un Déu que viu intensament les penes, les alegries, les esperances, i les angoixes pròpies de la persona humana i s'implica en la lluita per un món més humà, el que anomenem el regne de Déu. El regne de Déu, evidentment que no és un objectiu a assolir en aquest món material nostre, però realment els fonaments, els principis, els hem d'anar posant aquí. Hem d'intentar viure el màxim possible segons l'ideal del regne de Déu. El missatge cristià, i això ho diu la Constitució Gaudium et Spes del Concili Vaticà II, el missatge cristià no allunya l'home de la construcció del món, ni l'impulsa a desinteressar-se del bé dels seus semblants, sinó que més aviat el compromet més estrictament al deure de dur a terme aquestes obligacions. Per tant, cadascú de nosaltres en aquest moment històric està cridat a implicar-se en el procés del que anomenem el dret a decidir o l'autodeterminació. I això què pressuposa? Doncs pressuposa 4 aspectes, des del nostre punt de vista, segurament hi poden haver-hi d'altres. En primer lloc, una consciència ètica i democràtica. Si no es té aquesta consciència ètica i democràtica o es té molt rebaixada, el dret a l'autodeterminació d'un poble que està sota la tutela d'un estat molt més gran, doncs possiblement no s'entén. Ara, des d'un punt de vista estrictament democràtic, des d'un punt de vista ètic, des del dret de les persones i, com deia, el dret dels pobles, aquesta consciència ètica i democràtica ens fa entendre la validesa d'aquest dret i la voluntat que té el poble de Catalunya d'exercir-lo. Un altre aspecte és disposar o buscar una informació veraç. Hi ha molta informació. Hi ha molta gent que parla, hi ha molta gent que opina, estem en el món de la tecnologia, en el món de les xarxes socials, i realment cal que estiguem informats. No hem de dir, ja en tinc prou d'això, no vull escoltar res més. Jo crec que hem de seleccionar la informació que rebem, però crec que hem de buscar informació per veure aquella que nosaltres considerem més sòlida i que ens ajudi a crear la nostra consciència, a formar la nostra consciència. Un altre aspecte és el discerniment responsable. Després d'aquesta informació ve aquest procés interior nostre de discernir, de posar en valor de la nostra consciència, en valor de l'esperit, a través de la pregària, a través de la reflexió, discernir sobre tota aquesta informació que hem de rebent. I finalment, una coherència en la decisió. Perquè si ens hem informat, hem fet un discerniment, hem arribat a una conclusió i ens quedem a casa, no serveix de massa.
Molt bé, entrem ja en el tema i, en primer lloc, anem a veure d'on ve això que en diem el dret de decidir o el dret a l'autodeterminació. En primer lloc, no és un dret que ens atorgui ningú, ja que està implícit en el reconeixement de la dignitat humana. El dret a l'autodeterminació no hi ha cap llei, ni cap norma, ni cap persona, ni cap organisme humà que ens l'atorgui. És un dret que forma part de la dignitat de la persona. I què entenem per dignitat de la persona? Doncs, per dignitat de la persona, el catecisme de l'Església Catòlica entén: perquè ha estat creat a imatge de Déu, l'individu humà té la dignitat de persona. No és sols una cosa qualsevol, sinó algú. És capaç de conèixer-se, de posseir-se i de donar-se lliurement i entrar en comunió amb altres persones. Un bisbe de Vic, mossèn Ramon Masnou, Monsenyor Ramon Masnou, que va ser bisbe de Vic de l'any 55 a l'any 83, va dir: tota persona, pel sol fet de ser-ho, posseeix dignitat i drets, que no provenen de les altres persones, ni de la societat, ni de les lleis positives, ni de l'Estat, ni de pactes o d'opinions. Gaspar Mora, que és un teòleg que dona classes a la Facultat de Teologia, de Teologia Moral, i que segurament coneixeu molts de vosaltres, en un llibre que es diu La vida cristiana, Teologia moral fonamental, diu: el caràcter personal dels homes, o sigui, el fet que sigui autoconscient i que tingui capacitat per prendre decisions, està en l'arrel tant de la seva dignitat com de la seva responsabilitat. Això el fa subjecte de drets que són inalienables i que no es poden conculcar. El mateix Gaspar Mora diu: la dignitat humana està en la base de la llei natural, dels drets de la persona i dels drets dels pobles. No podem parlar de llei natural, no podem parlar de drets de les persones ni dels pobles si no reconeixem aquesta dignitat essencial de la persona. L'home és una unitat constituïda per elements corporals, espirituals i socials. Un altre aspecte important és la llei natural. La llei natural, segons Romans 2, jo crec que hi ha una definició que ens diu bastant clarament el que podem entendre per llei natural. Diu: hi ha pagans que no coneixen la llei, però compleixen per inclinació natural allò que la llei mana. Segueixen una llei interior. Així demostren que les obres manades per la llei són escrites en els seus cors. Sobre la llei natural s'han dit moltes coses, i sobre la llei natural s'han comès molts abusos a l'hora d'aplicar-la o a l'hora d'utilitzar-la com a argument per determinades qüestions. Però evidentment hi ha aquesta llei natural que està en el cor de cada persona, que és la base de la legislació positiva. Present al cor, això el catecisme de l'Església Catòlica diu: present al cor de cada home i establerta per la raó, la llei natural és universal en els seus preceptes i la seva autoritat s'estén a tots els homes. Expressa la dignitat de la persona i determina la base dels seus drets i dels seus deures fonamentals. Gaspar Mora també en parla en el mateix llibre que us he parlat abans. Diu: es basa en la convicció que hi ha una ètica prèvia a les ordenacions jurídiques i els costums humans. En el fet mateix de la creació de l'home com a ésser personal, espiritual, lliure i social, Déu li imposa la llei de viure segons la seva manera de ser. Dels drets de les persones també en podem dir alguna cosa. Maurice Sudel, que és un filòsof, té un llibre que és Que hombre y que Dios, de PPC, i diu: els drets humans persegueixen protegir allò que és fonamental pel creixement i desenvolupament integral de la persona humana, no pas perquè serveixin per fomentar un narcisisme insolidari
sinó tot el contrari, per contribuir a crear persones cada cop més humanes i generoses. Aquesta definició, la veritat, a mi m'ha obert unes perspectives diferents sobre el que sempre havia pensat que eren els drets de la persona. Els drets de la persona, jo sempre pensava que eren una sèrie d'aspectes que formaven part d'una manera clara, d'una manera contundent, de tot allò que tota persona, per arribar a la seva plenitud, doncs era allò bàsic que tota persona necessitava i que la comunitat internacional li reconeixia. Però Maurice Sorel ens diu una cosa que crec molt interessant, que els drets de la persona humana no han de servir per fomentar un narcisisme insolidari, sinó per contribuir a crear persones. I per tant, com més estiguin extesos i estiguin complerts els drets humans, més aviat crearem unes societats més humanes. Jo crec que això és un tema que ens ha de fer pensar. Sobre els drets dels pobles, Joan Pau II, a la carta en el 50è aniversari de l'inici de la Segona Guerra Mundial, diu: tot el que és cert per l'home també ho és per als pobles. Una afirmació curta, tot i la carta és llarga, no? Però aquesta afirmació és contundent. Tot allò que diem per l'home és aplicable també en els pobles, perquè els pobles no són ni més ni menys que la dimensió social de la persona humana, una dimensió que, com hem vist abans, va lligada íntimament a la dignitat de la persona. Joan Pau II, en el discurs a l'Assemblea General de l'ONU d'octubre de 1995, diu: els drets de les nacions no són sinó els drets humans conreats a aquest nivell específic de la vida comunitària. Insisteix en el mateix abans. Ja està, pensava que encara quedava alguna cosa més, però estupendo. Bé, aquí us hem donat una mica una idea general del tema sobre la dignitat humana, la llei natural, la llei dels pobles. I això ara com ho contempla la doctrina social de l'Església? Això és el que ara la concepció ens compartirà amb nosaltres i posarà de manifest. Gràcies. Bé, bona nit, doncs continuem aquesta explicació, que de fet ja les últimes imatges que ha mostrat el Josep o textos doncs ja es basen en la doctrina social de l'Església. I concretament la darrera, els drets de les nacions no són sinó els drets humans conreats a nivell específic de la vida comunitària, és clau en la doctrina social de l'Església en parlar de les nacions. A vegades heu sentit opinions que diuen que les persones tenim drets però no les nacions, i per tant això és un error, perquè és evident que les persones tenim els drets individuals, però també quan vivim la nostra dimensió col·lectiva no els perdem aquests drets, sinó que els mantenim, i per tant podem parlar amb veritat que hem de parlar també dels drets dels pobles. La doctrina social de l'Església recull el cos doctrinal del magisteri sobre temes de caire social. La doctrina social de l'Església sorgeix amb la voluntat, sorgeix com a cos doctrinal sistemàtic, amb la voluntat de contrastar els principis de l'Evangeli amb la vida de les persones en el decurs de la història. Aquesta doctrina s'ha anat elaborant, ha anat afinant més la percepció dels diversos àmbits de l'existència humana, i la referència al caràcter, a la nació, a la vida dels pobles és fonamental en aquesta doctrina, perquè és una dimensió bàsica de la nostra existència com a ciutadans, com
com a membres d'una col·lectivitat encarnada en un territori, amb una cultura pròpia, amb un tarannà propi, amb una història pròpia, amb un futur i amb una voluntat de ser també genuí. Els inicis de la doctrina social de l'Església se situen en l'encíclica Rerum Novarum del Papa Lleó XIII l'any 1891. Evidentment que l'Església anteriorment a aquest document havia parlat molt de temes socials. El mateix Evangeli hi fa referències constants a la relació, a la dimensió social de la persona. Els pares de l'Església també s'hi van referir molt, però el primer document, diríem, que apareix, que tracta el tema social, en aquest cas el tema de la relació entre patrons i treballadors, és aquesta encíclica Rerum Novarum. Joan Pau II, en referir-s'hi a aquesta encíclica, parlava que els seus fonaments, o concretament la doctrina social de l'Església, descansen sobre el triple pilar de la dignitat humana, que ja n'ha parlat el Josep, la solidaritat i la subsidiarietat, és a dir, la dignitat de la persona, la solidaritat, és a dir, aquesta dimensió de relació compartida amb els altres, és a dir, el bé de l'altre a mi m'ateny, m'he de preocupar de l'altre, el seu bé i el seu mal em preocupa, i després la dimensió de subsidiarietat, és a dir, tot allò que jo pugui fer no ho ha de fer un ens superior, tot allò que un grup pot fer no ho ha de fer un ens superior. En paraules de Pius XII, referides a la nació, diu que en la seva essència, ara sortirà el llistat de temes que em referiré, que serà nació, sobirania, autodeterminació i independència. Evidentment que el concepte clau és nació i tots els altres són referits en aquest cas a la nació, però fixeu-vos que tot és aplicable a la nostra vida personal, però en el cas d'avui ho referim a la nació. Pius XII, en el radiomissatge de Nadal de l'any 55, deia que en la seva essència la vida nacional és quelcom no polític. Per tant, pot desenvolupar-se tant al costat d'altres en el si del mateix estat, com també pot entendre's més enllà dels límits polítics de l'Estat. Abans que Pius XII, Pius XI ja n'havia parlat sobre el que ell parlava de nacionalismes. L'any 38, en un discurs que va fer als alumnes de propaganda Fidei, els deia que hi havia persones i persones, humanitats i humanitats, i també nacionalismes i nacionalismes. I parlava ell que hi havia lloc per un just, moderat i temperat nacionalisme associat a totes les virtuts. Aquí Pius XII fa aquesta distinció de la vida nacional i de l'Estat. Comença a diferenciar-se allò que és nació, allò que és nacionalisme, vida nacional, d'allò que és Estat. Finalment, el Concili Vaticà II farà la distinció clara. Nació no s'identifica amb Estat. La nació és anterior, és quelcom natural de la persona, com veurem. Pius XII continua: la vida nacional només esdevingué un principi de dissolució de la comunitat dels pobles quan començà a ser usada com a mitjà de fins polítics, és a dir, quan l'estat dominador i centralista va fer de la nacionalitat la base de la seva força d'expansió. Per tant, aquí Pius XII ens està parlant d'aquest nacionalisme, diríem, impositiu, exacerbat, per tant, que no estaria associat a totes les virtuts, com deia Pius XI. Pius XI parlava d'aquest nacionalisme virtuós. Després, mica en mica, la doctrina social de l'Església, sobretot Joan Pau II, anirà qualificant quin és el nacionalisme del qual hem de fugir, d'aquell que no és bo per la persona, que no és virtuós. Evidentment, nosaltres optem per un nacionalisme virtuós. Joan Pau II, referint-se a la nació, en el seu discurs a l'UNESCO, deia: la nació és en efecte la gran comunitat dels homes que resten units, no tenim una diapositiva, per lligams diversos, però sobretot i precisament per la cultura.
La nació, deia, existeix per i per a la cultura. Hi ha un altre parlament d'ell que parla de la cultura com a ànima de la nació. La cultura és el que ens atorga identitat, és el que ens fa reconèixer ni millors ni pitjors que els altres, però diferents d'una altra cultura. I per tant, Joan Pau II remarca la importància de la cultura quan referida a la nació. No només referida, sinó que és essencial quan parlem de nació. La nació, diu, és la societat natural en la qual l'home, a través de la família, ve al món i forma la seva pròpia identitat nacional. En aquesta diferència entre nació i estat, es remarca que la nació és quelcom natural a l'home i anterior a l'estat. I és evident que nosaltres ens inserim en una nacionalitat, en una nació, a través de la nostra família. Allà hem après una llengua, ens hem fet capaços de relacionar-nos amb els altres, hem rebut una identitat que ens configura com a persones. Però això no només ens passa a nosaltres, sinó que passa a qualsevol cultura. Repeteixo, la nostra mai és ni millor ni pitjor que una altra, és la nostra manera de ser, i la de l'altra és la seva. I ens cal respectar-nos mútuament, no voler imposar la nostra manera de ser, la nostra identitat amb una altra, però tampoc podem admetre que un altre vulgui imposar-nos la seva. Parlem també de sobirania. Joan Pau II, en el discurs també a l'UNESCO, parlava que hi ha una sobirania fonamental de la societat que es manifesta en la cultura de la nació. Joan Pau II deia que som sobirans a través d'aquesta cultura, a través d'aquesta característica que ens identifica, que ens sentim que formem part d'un nosaltres, que tenim unes característiques que ens defineixen. A través d'això som persones amb sobirania ja, amb sobirania. I Joan Pau II alertava, diu, us dic amb tots els mitjans a disposició vostra, vetlleu per aquesta sobirania fonamental que posseeix cada nació en virtut de la seva pròpia cultura. Protegiu-la. És evident que si perdéssim aquesta sobirania, si deixéssim perdre aquesta genuïtat que ens caracteritza com a poble, és evident que ens diluiríem en aquest fet. Per tant, ho hem de preservar. Protegiu-la. No permeteu que aquesta sobirania fonamental esdevingui presa de qualsevol interès polític i econòmic. No permeteu que esdevingui víctima dels totalitarismes, els imperialismes o les hegemonies per les quals l'home no compta sinó com a objecte de dominació i no com a subjecte de la seva pròpia existència humana. Aquí jo voldria fer una matització. És evident que quan parlem de cultura som conscients que aquesta cultura nostra s'ha anat forjant amb elements d'altres cultures. Això no vol dir que nosaltres aquí hàgim forjat una cultura que no tingui res a veure d'altres cultures. Sempre totes les cultures es van creixent, es van forjant amb elements d'altres cultures. Però, mica en mica, aquests elements van forjant un nosaltres, una nostra cultura. I tot i preservar aquesta cultura, que és nostra, no hem de defugir el contacte amb altres cultures, perquè ens poden enriquir i podem enriquir amb la nostra els altres. Pel que fa a l'autodeterminació, el Magisteri recorda que el dret internacional es fonamenta en el principi d'igual respecte dels estats, del dret a l'autodeterminació de cada poble i de la lliure cooperació en vista al superior bé comú de la humanitat. Per tant, quan parlem d'autodeterminació, Joan Pau II deia que cal aquest respecte per aquest dret, el respecte als estats, el dret a autodeterminació de cada poble, que s'ha de respectar, però alhora amb capacitat de relacionar-se, de cooperar per un bé comú superior de tota la humanitat.
Preguem en un altre discurs de Joan Pau II, preguem perquè també s'allunyin les amenaces d'opressió dels uns de part dels altres, l'amenaça de la destrucció dels homes i dels pobles que en el curs de lluites històriques i al preu de tantes víctimes han adquirit el dret moral d'ésser ells mateixos i de decidir per ells mateixos. És evident que quan una persona se li nega la llibertat, el poder-la tornar a assolir li comporta molts sofriments, i això passa igualment en els pobles. Joan Pau II havia viscut en la seva pròpia persona el sofriment de poder recuperar el seu país, Polònia, la seva llibertat, el reconeixement dels seus drets. I ell mateix parla que aquest sofriment per tornar a recuperar allò que és de dret dels pobles va confegint una autoritat amb aquell que ha lluitat, que ha deixat part de la seva vida en aquesta lluita. Independència. En la reivindicació legítima dels drets propis, les minories poden ser empeses a cercar una autonomia més gran o fins i tot la independència. Aquest text l'hem posat aquí perquè el compendi de la doctrina social de l'Església, quan es refereix als pobles i a les nacions, més aviat utilitza la paraula autodeterminació. I aquest d'independència l'aplica a minories. És evident que aquest text nosaltres no ens és aplicable. Nosaltres no som una minoria dins d'una nació. Nosaltres som una nació. Catalunya té una història, té una cultura, té un passat, té una cultura pròpia, ha estat un estat sobirà, no com els estats actuals, però ho ha estat, propi de la seva època, quan ho va ser, i tenim part dels ciutadans d'aquest poble una voluntat de ser i tenim també un futur compartit. I això és el que ens dona aquesta autoritat moral per dir-nos i saber-nos nació. Per tant, no som una minoria. Però si aquesta doctrina social de l'Església parla d'aquest dret a la independència d'una minoria, quan més no serà aplicable a una nació. Repeteixo, el magisteri insisteix molt en aquest dret d'autodeterminació. Joan Pau II va ser professor d'universitat abans d'esdevenir cardenal i va escriure un llibre titulat L'Estat, i allà parlava de l'autodeterminació de les persones i dels pobles i deia, per què ens hem d'autodeterminar? I ell deia, ens hem d'autodeterminar per poder-nos donar als altres. Aquest és l'objectiu, per poder ser nosaltres, però no per mantenir-nos closos en nosaltres mateixos i tancats, sinó per relacionar-nos i donar-nos als altres. El que sí que Joan Pau II feia una constatació molt interessant l'any 1988 en el seu discurs al cos diplomàtic. Deia, hi ha encara pobles que no veuen reconegut llur dret a la independència. N'hi ha d'altres que pateixen una tutela, gairebé una ocupació, que atempta contra llur dret a governar-se amb conformitat a llurs valors culturals i a llur història. Quan vam llegir aquest text el vam entendre perfectament, perquè d'alguna manera ens sentim implicats en aquesta situació. I un altre text. La pau podrà ser justa i durable només si recolza en el diàleg lleial entre parts iguals, en el respecte de la identitat i de la història de cadascú. Només si recolza en el dret dels pobles a la lliure determinació del seu destí, de la seva independència i de la seva seguretat, no pot haver-hi excepcions, deia ell. A vegades relacionem la manca de pau, sobretot quan hi ha oblit de les necessitats bàsiques de les persones. El papa alertava que també quan no són respectats no només els drets de les persones, sinó dels pobles, no hi pot haver-hi pau, no hi pot haver-hi cap pau. A vegades ens diuen que moltes de les guerres han estat ocasionades
per tema religiós, a vegades sense aquest comentari, no? Però si anem investigant una mica veureu que sempre hi ha aspectes culturals, aspectes de pobles que se'ls ha negat el seu dret a ser, a existir. Quan entén l'Església que l'autodeterminació d'una nació i la seva voluntat d'independència és moralment acceptable? Aquí en aquesta diapositiva podríem diferenciar. Jo diria que l'Església diu que l'autodeterminació és un dret i per tant sempre és legítim. Sempre és legítim, com quan diem que la vida humana s'ha de respectar sempre. No diem que s'ha de respectar només per aquells que neixen amb moltes qualitats i molt físicament molt ben dotats, etc. No, la vida humana és sempre cal respectar-la i per això, aplicat als pobles, hem de dir que sempre aquest dret d'autodeterminació cal ser respectat. Ara bé, la forma com els pobles exerceixen aquest dret sí que aquí podríem trobar aspectes que no són moralment acceptables. Per exemple, si l'exercici d'aquest dret no es fes de manera lliure, és a dir, que no només fossin autodeterminables una part d'un poble, sinó que tothom ho pogués ser i en tots els àmbits de la seva existència, que aquest dret s'exercís de forma pacífica, que mai comporti ni la imposició dels meus criteris, de la meva cultura en un altre poble, ni que mai el fet d'autodeterminar-me, ni com a persona ni com a poble, vagi en detriment dels drets de l'altra persona o de l'altre poble. I evidentment d'una manera democràtica, és a dir, amb la participació de tots els subjectes implicats en l'exercici d'aquest dret. Cristians per la Independència postulem aquesta perspectiva que ens assenyala la doctrina social de l'Església. Volem autodeterminar-nos, volem ser independents per ser nosaltres, per ser més nosaltres, no per anar contra ningú, sinó per tenir el dret que el nostre poble mereix dins del conjunt de pobles i de nacions del món, per ser solidaris amb els altres pobles, per poder-los ajudar, per poder ser ajudats nosaltres. Aquesta és la voluntat que ens guia a nosaltres en aquest treball. Gràcies. Permeteu només, abans de començar un petit diàleg i de preguntes, fer-vos només dues notacions. Una, a la taula que hi ha a l'entrada podeu trobar tant el manifest fundacional com un full, potser no n'hi haurà per tot, on hi ha moltes dels textos d'on s'han extret la xerrada d'ara, tant d'arrels cristianes com dels textos de Joan Pau II, així també com un full per si voleu rebre la informació, fer-vos socis o inscriure-us allà. I permeteu-me tot just abans de començar el debat llegir-vos només dues frases. Una que és del punt 157 del compendi, que més o menys ja s'ha dit, però d'una manera tan clara, que és: la pau es fonamenta no tan sols en el respecte dels drets de l'home, sinó també en el respecte dels drets dels pobles, en particular el dret a la independència. Aquest per una banda, i un paràgraf de Joan Pau II que diu: hi ha finalment en els nostres dies noves formes i més súbtils de dependència per les quals hom evita curosament el terme de colonialisme, però que entenen les característiques més negatives i més discutibles, amb limitació de la independència i de les llibertats polítiques, l'asserviment econòmic, i això fins i tot quan els pobles interessats sembla que gaudeixen d'institucions governatives pròpies, de les quals hom ignora fins a quin punt corresponen al desig del conjunt dels ciutadans. Dit això, dic si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta.
Bona tarda. S'ha fet esment a unes declaracions que va fer el pare Abat de Montserrat, manifestant-se totalment a favor de la independència. S'ha citat també aquell escrit de l'arquebisbe de Tarragona, una miqueta més subtil. De la resta de bisbes s'espera algun tipus de declaració tan decisiva, tan clara en favor de l'autodeterminació? Gràcies. No sé si heu llegit el document més recent que han fet tots els bisbes, que és el que van fer abans de les últimes eleccions aquí al Parlament català. Allà deien una cosa molt clara i a més es distanciaven del darrer document de la Conferència Episcopal Espanyola. Parlaven exhortaven a la ciutadania a votar en plena llibertat. Deien qualsevol proposició política és legítima, sempre i quan respecti el dret de les persones i dels pobles. I això va ser un document que van signar tots els bisbes catalans. És evident que entre l'episcopat català hi ha sensibilitats molt diferents, però en aquest cas van escriure o van fer aquesta afirmació que de fet no en podia ser d'altra. Quan la Conferència Episcopal acabava de fer un document recent dient, quasi bé negant aquesta afirmació, i ells la van fer i jo crec que van encertar moltíssim. Si són coherents amb Arrels Cristianes de Catalunya i amb el servei del nostre poble, que sempre han anat en aquesta línia, doncs no podien fer cap altra afirmació. A més, s'adiu plenament la doctrina social de l'Església. Ara bé, tots sabem que en tenim de tota... Hi ha sensibilitats diferents, això és evident. Jo potser afegiria amb això que una cosa molt destacable és que aquest document de la Tarraconense es va treure just després del document de la Conferència Episcopal Espanyola, on tornava a fer esment amb aquest document seu de l'any 2002. Aleshores, realment, això és la primera vegada en què la Tarraconense emet un document d'una manera tan clara, jo crec que contundent, reafirmant el document de les Arrels Cristianes de Catalunya i com a resposta a un document de la Conferència Episcopal Espanyola. Jo crec que això és un tema a tenir molt en compte, perquè sempre la Tarraconense havia sigut molt prudent i realment mai contestava d'una forma immediata a un document de la Conferència Episcopal Espanyola. Per altra banda, hi ha declaracions, per exemple, del bisbe de Solsona, el Xavier Novell, que realment és una persona d'un tarannà força conservador i que realment en aquest tema, just abans de l'11 de setembre, va ser l'únic bisbe de Catalunya que amb una carta pastoral, amb una homilia que va fer just abans de l'11 de setembre, es va posar de manifest el que era l'essència de la doctrina social de l'Església amb aquest tema, per tant, el dret a l'autodeterminació i fins i tot el dret a la independència. Va ser l'únic bisbe català que va escriure sobre el tema de l'11 de setembre, sobre el tema nacional de Catalunya, en la seva carta pastoral. Cap altre bisbe de Catalunya va fer ni una sola lletra amb aquest tema. Per tant, com diu la Concepció, evidentment hi ha una pluralitat en els bisbes i això es veu en l'últim document, el servei del nostre poble, que si tu el compares amb Arrels Cristianes de Catalunya queda una mica diluït de certes afirmacions, però això forma part d'aquesta pluralitat i d'aquesta pluralitat que hi ha actualment entre els bisbes de Catalunya. Sembla que els que estem aquí, segurament la majoria d'arguments en tenim credibilitat i tenim un convenciment. No, per ser breu, em fa l'efecte que les principals objeccions que es poden presentar contra la independència de Catalunya per part de molta gent, unes fan referència a la por. La por, sobretot,
per les conseqüències econòmiques que podria tenir. Això segurament ja s'està treballant, com tots sabem, hi ha raons més que sobrades per desfer aquestes objeccions o pors, però malgrat tot aquestes pors persistiran. Però n'hi ha una altra que em sembla que des de Cristians per la Independència s'hauria de treballar una mica, que és la qüestió sentimental, els sentiments. És a dir, la gent vinguts recentment o fa més temps, o inclús gent catalans de tota la vida, tenen sentiments com tots tenim. Hi ha moltíssima gent que aquest sentiment d'espanyolitat espanyol els hi pesa molt, i amb arguments inclús que no es poden contradir. N'hi ha que sí, però n'hi ha d'altres que no, perquè és una cosa, el sentiment, com tots sabem, no sempre és racional, però tampoc no sempre és irracional. I per tant això potser s'hauria de treballar una mica, i això potser també Sobirania i Justícia podria fer. Però em sembla que dintre del Cristians per la Independència afecta un tema moral també, de respecte pels sentiments, però hem de mirar que aquests sentiments no ens traeixin a nosaltres. Sí. Bueno, el que ara diré s'ha dit, ho hem sentit dir moltes vegades. És evident que en aquest objectiu que tenim com a poble hi haurà persones que s'hi afegiran per raons diferents. I aquests que tenen un sentiment espanyol més profund, perquè han nascut fora d'aquí, etc., o perquè hi tenen família, probablement hi haurà altres arguments. Però també poden tenir, i ho tenen, apreci i estima per la terra on fa tant de temps que viuen, i pel poble on hi han treballat moltíssim i han aportat moltíssim en aquest poble, i volen el millor per aquest poble. Esclar, jo penso, un argument que podríem fer servir és, primer de tot, objectivament, agrair tot el que han aportat al nostre poble, no només fins i tot de manera física, és a dir, edificant i fent tots els serveis que com a societat necessitem. I per tant, demanar-los una mica un plus més, ja que han aportat tant en aquesta terra, en aquesta nació, doncs ajudeu-nos a que sigui realment lliure. I vosaltres dins d'aquesta nació, vosaltres en formeu part, perquè heu deixat molta part del vostre esforç i del vostre treball. I us volem amb nosaltres. Volem que sigueu amb nosaltres i com nosaltres aquí dins, respectant, això sí, la seva cultura, la seva sensibilitat. Però jo diria una cosa possiblement fins i tot una mica més enllà, que és el fet que a ningú se li demana que deixi de ser espanyol per estar a favor de l'autodeterminació. Vull dir, Catalunya és tan plural, Catalunya és tan generosa, Catalunya té una tradició tan llarga d'acollida i d'integració, que és capaç, i ho ha demostrat al llarg dels segles, és capaç d'integrar a moltes cultures, a conviure amb moltes cultures diferents. I per tant jo crec que una de les coses principals, i això que diu la Concepció és molt important, és el fet d'aquest sentit, transmetre aquest sentit d'agraïment, que realment no els estem rebutjant, sinó que al contrari, estem agraïm i reconeixem tot l'esforç i tota la contribució. Però per altra banda també és el fet de dir, a ningú se li demana que deixi la seva cultura, la seva identitat pròpia, els seus sentiments, el seu arrelament a una terra determinada, fins i tot el seu idioma. A ningú se li obliga a que deixi de parlar en castellà. Realment tot això té cabuda dins d'aquest estat sobirà que tots nosaltres volem. Sí, ja em sentireu. Mira, tornant amb el tema dels bisbes, tenint en compte que l'Assemblea és un moviment que sabem que venim de baix cap a dalt, que és el poble que ha vingut tot aquest tema, doncs penso que
Si ara l'Assemblea, un dels projectes immediats que té és el de donar a conèixer el projecte d'autodeterminació, tot aquest procés també a l'estranger, que ens vagin coneguent, doncs per què a nivell de cristians no ens preocupem també de fer un document i de donar a conèixer aquesta realitat en els qui ens manen? O sigui, en aquest cas, deixem a banda els bisbes, anem directament al Vaticà, han de conèixer també exactament quin és el procés, en quin punt es troba i quines són les nostres reivindicacions. I això no sé com s'ha d'articular, com s'ha de fer, però penso que és una assignatura pendent i que l'hem de tirar endavant. Jo personalment estic d'acord amb això, però abans l'Arnau ens deia una cosa, que és que a dintre de l'ANC hi ha diverses sectorials. I una de les sectorials que hi ha és la que està encarregada d'internacionalitzar tot aquest procés. Nosaltres, com a cristians, a qui ens hem d'adreçar? Ens hem d'adreçar als fidels cristians, catòlics, protestants, ortodoxes, o sigui, no tan sols els catòlics, no? Avui per avui, els que formem part de cristians per la independència, doncs majoritàriament som catòlics. Em sembla que no en tenim cap altra església i confessió, o un, no? Un. Però la nostra voluntat és arribar a totes aquestes persones. I aquí aquesta és la gran feina, perquè qui té que votar en aquest referèndum, en aquesta consulta per l'autodeterminació, som les persones d'aquí. I realment hi ha una gran feina. I parlar d'aquests temes a un auditori de cristians, de fidels cristians, doncs té un gran avantatge perquè en molts casos estan acostumats a que se'ls hi parli al cor. I per tant, quan intentes anar a un nivell de comunicació, que treus la part més formal i que intentes anar a el que són temes com és el dret de les persones, la dignitat, jo crec que això tothom ho entén. Això tothom ho entén. L'altra cosa és que tinguin la capacitat de trencar les barreres que cadascú de nosaltres tenim, que siguem capaços de vèncer les pors que cadascú de nosaltres tenim. Aleshores, la idea aquesta, això és evident, i possiblement com a cristians per la independència, més que anar a la jerarquia, que es mou per altres paràmetres, jo crec que una de les coses que potser seria interessant és fer un document als cristians d'altres països d'Europa. Fer un document als cristians de França, fer un document als cristians d'Alemanya, fer uns documents als cristians d'Escòcia, fer uns documents als cristians d'Anglaterra, on nosaltres els hi posem sobre la taula quina és la nostra voluntat i què és el que cerquem amb aquest procés cap a l'autodeterminació. I que nosaltres ho fem en consciència de que no estem traint cap principi evangèlic. Però responent també a la teva d'allò, Helena, sempre al Vaticà sempre s'ha intentat, des de diversos sectors que treballen amb una certa confidencialitat, de fer arribar qui som, perquè és clar, des del Vaticà normalment se sol identificar nacions amb estats. Si una nació sense estat, doncs és molt difícil tenir-hi una relació fluida, no? Però em consta que des de Catalunya a molts nivells s'està treballant. Malauradament, en l'època de Joan Pau II, que ell era tan sensible a aquest fet perquè ho vivia en la seva pròpia carn, ens vam en sortir relativament, no? Bé, ara tenim un nou papa, molt preocupat pel tema social, a veure si això ho podrem assolir. Aquí es va fer un treball important, aquí a Catalunya, el mossèn Antoni Maria Oriol, que també ens acompanya aquí, d'aquest llibre Nació, Magisteri Pontifici, que hi ha 380 textos, des de tots els papes, des de Pius XI fins s'acaba amb el testament de Joan Pau II. Ara ell està recopilant informació sobre el magisteri de Benet XVI per poder ampliar aquest llibre i fer-ne, si pot ser, una traducció a l'italià. Aquest llibre nosaltres l'hem fet arribar al Vaticà per activa i per passiva. Resultats, Déu ho sap.
Però ara al Vaticà potser les coses han canviat una mica. Potser sí, potser sí. Ara ja no és ben bé igual. Potser sí, potser sí. Per una banda, i una cosa que volia comentar és que els rectors de les parròquies de tot Catalunya també haurien de posicionar-se davant de Cristians per la Independència. I em penso que seria a vegades una postura clarificadora per molta gent que encara bé, el que diu el senyor rector és el que va a missa, no? Doncs no sé, la gent també s'ha de mullar una mica. Jo em penso que aquí tenim una feina a fer les parròquies d'apretar una mica. Nosaltres ens oferim per totes les comunitats o parròquies que vulguin col·loqui o així sobre aquest tema, estem disposats. Tu mateixa a la teva parròquia no hi vam anar-hi nosaltres, però va anar-hi una persona també molt entesa en aquest tema, no? Bé, a mi m'ha agradat l'exposició que heu fet i per tant us felicito perquè aquest context que heu donat crec que és molt important, al qual jo també m'hi adhereixo. Però ja que jo m'estic encostipat, m'estic ara així. Aleshores, penseu que ja fa estona també que hi estem treballant, perquè també som de l'assemblea i som cristians. Per això m'aixeco perquè, com a cristians, també us vull donar a conèixer la taula, aquell llibret que ja fa més d'un any que corre, que es diu La relació entre Espanya i Catalunya, que és una breu memòria històrica d'on que heu llegit espanyol, que bona part de textos que heu llegit també estan ja aquí, perquè està fet des de creient i des de catequesi. I per tant jo crec que els cristians hem de perdre la por. I es demostra cada vegada més que molts catòlics, que s'anomenen catòlics, no són cristians, perquè no són de l'Evangeli, són d'altres coses. Aquí heu parlat de molta desfiguració que hi ha hagut a l'Església espanyola. Bé, aquí també ho diem, però em sembla que tota aquesta cosa s'ha de conèixer. Per tant, dono a conèixer la taula això aquí, perquè em penso que s'està extenent, perquè s'està acabant i crec que és important que això es coneixi. És una participació, doncs, a la... Moltes gràcies. Les dues últimes paraules que hi havia demanades. Sí, deu ser molt important tot el que han dit els sants pares i bisbes, però el poble de Déu comença a ser ja adult i inventar-se pel seu compte. Em sembla que es tindria de fer èmfasis amb l'Evangeli, en què em sembla que ens condueix a posar les eines per saber-nos estimar uns als altres més. I el sentiment de país és l'eina principal per poder-se ajudar uns als altres. O sigui, i país és el que els anglesos diuen el trobar-se com a casa, el homeland. O sigui, estar com a casa. I com a casa és el que tens la teva forma de fer. Doncs em sembla que hauríem de potenciar més el que el poble pensa, també, doncs, si els jerarques ho accepten, millor i millor de forçar-los a que ho pensin més. Però és el poble de Déu el que pensa. Diria de pensar aquesta postura. El que passa és que la doctrina social de l'Església no només està feta de doctrina, per dir-ho d'alguna manera, sinó que conté molta riquesa que prové de la sociologia, de l'antropologia, de la filosofia. I això és un treball que difícilment, espontàniament, un ciutadà que no ha tingut l'oportunitat de fer una reflexió profunda sobre les diverses dimensions de la seva existència arribarà a fer-ho. Per tant, jo en aquest sentit valoro molt la doctrina social de l'Església, ho valorem nosaltres, perquè no només ho acollim com una doctrina, com el magisteri que és, sinó que descobrim tota una dimensió antropològica, filosòfica, sociològica, que ens ajuda a entendre'ns com a ciutadans, a entendre'ns com a nació, com a poble,
copsar amb més profunditat quins drets tenim. I en aquest sentit ens ajuda en aquest procés que estem fent ara. Si més no, doncs per fer-ho d'una manera objectivament justa, equitativa, pacífica, i en aquest sentit és una eina que tenim que l'hem d'aprofitar, no la podem menys tenir. I en aquest sentit, per això es va fer la sectorial de Cristians per la Independència. L'Assemblea va intuir que els cristians alguna cosa hi havíem de dir aquí, o hi podíem dir, diferent de la que diuen els meteoròlegs o els juristes, o etc. Tenim quelcom a dir que no diu cap altre sectorial, o que no pot dir cap altre sectorial, perquè tenim un bagatge, una reflexió que ha sorgit en la comunitat cristiana en el decurs de molts segles, que pot fer una aportació molt positiva en aquest procés. Perdó. Jo estic d'acord amb el que dius. Des d'un punt de vista eclesial, doncs, evidentment, el poble de Déu és plenament madur, plenament adult, com per poder fer les seves reflexions i les seves aportacions. Però realment, quin és l'objectiu de la sectorial Cristians per la Independència, com deia l'Arnau al començament? Arribar a totes aquelles persones de l'àmbit de l'Església que per les raons que siguin veuen el tema de la independència amb indiferència, amb una certa aversió, amb contradicció, perquè veuen afirmacions diferents, i aleshores el que nosaltres hem d'arribar amb aquestes persones és a dir-los no, és que no ho diem nosaltres, que som el poble, sinó que aquelles persones que realment tenen un pes jeràrquic dins de l'Església i que aquestes persones són les que en determinats sectors tenen realment un ascendent moral important, aquestes persones també ho diuen. I per tant, això què ens dona? Ens dona la possibilitat d'arribar a moltes persones que si fos una cosa que diguéssim nosaltres o digués una assemblea de fidels cristians a Barcelona que recolza la independència, per moltes persones no tindria el pes de dir no, és que determinats papes, determinats pensadors, determinats eclesiàstics, determinades persones a les que tu reconeixes un poder moral estan dient això mateix que pensem molta gent del poble. Com a darrera pregunta. Bé, moltes gràcies perquè crec que heu fet una bona síntesi de la teoria social dels que en relació amb la nació i nosaltres amb la nació catalana. No sé si heu pensat que l'ofensiva que han fet fins ara els bisbes espanyols continuarà. Continuarà i serà més forta. I per tant aquí es produirà un altre xoc de trens que a nosaltres ens afecta molt més directament. No sé si, per l'experiència que vosaltres teniu, els bisbes catalans estan preparats ideològicament, diríem, doctrinalment, per fer front a l'altre tren. No sé què en penseu d'això. Mira, jo amb això crec que, evidentment, perquè això no ha passat ara, ha passat sempre. L'Església espanyola, i dissortadament, a vegades també, elements de l'Església catalana, han servit com a braç assimilador de la cultura castellana. I això és una realitat. De la mateixa manera que l'Església ha sigut la que ha mantingut la catalanitat de la cultura, ha mantingut uns valors, ha mantingut unes institucions, que l'Església a Catalunya, l'Església catalana, ha sigut en certa manera allà on ha sigut el bressol de la nació catalana i que en èpoques molt difícils s'ha anat mantinguent aquesta flama encesa, també ha sigut, per altra banda, el braç executor de determinades polítiques de caire centralista. Però jo crec que hi ha una cosa molt clara. Si hi ha la determinació del poble de Catalunya d'avançar cap a aquest procés nacional, l'Església porta molts anys,
molts segles de diplomàcia i sap que no es pot enfrontar a la voluntat d'un poble. I per tant, de la mateixa manera que el cardenal Tarancón, a les darreries de la dictadura franquista, ja va fer els canvis necessaris a la conferència episcopal per adaptar-la a allò que es preveia que vindria, de la mateixa manera estic convençut de que el Vaticà farà els canvis necessaris i vetllarà perquè l'Església de Catalunya i l'Església espanyola no creï un conflicte important. Què hi ha d'haver-hi per sobre de tot això? La voluntat ferma de tots els catalans i totes les catalanes de tirar endavant. I això ho tindrem a nivell d'institucions europees, ho tindrem a nivell d'Església, ho tindrem a nivell dels grans poders econòmics. No la Caixa, aquestes grans empreses, aquests grans poders econòmics no es tiraran enrere si realment veuen que des de Catalunya es va imposant una dinàmica que ens porta cap a la independència. S'afegiran al carro, tot i que hem d'anar alerta, que potser seran la quinta columna, alguns d'ells, però s'afegiran al carro. I en l'Església això és molt més clar. I a més, avui en dia, que hi ha uns aires que sembla que en el Vaticà canvien alguna cosa, tot i que el papa Francesc és un papa d'origen argentí i els argentins també tenen un cert concepte de pàtria que crec que pot crear alguna distorsió amb el fet dels nacionalismes, del nacionalisme català, però jo crec que sí que hi haurà una certa voluntat d'aproximació i, si més no, jo crec que els canvis que es produiran en els propers mesos dins la Conferència Episcopal Espanyola, amb el nomenament de nous bisbes, jo crec que, si més no, hi haurà persones que seran una mica menys bel·ligerants, estic utilitzant les paraules més suaus que surten, menys bel·ligerants que les que hi ha en aquest moment. Per què us penseu que el cardenal Rouco vol avançar les eleccions a la Conferència Episcopal Espanyola? Perquè sap que se li acaba, perquè sap que el seu model d'església ja no és tant el model del Vaticà. I això anirà canviant. Amb el tema nacional, jo crec que igual. Lo important que és unitat a Catalunya, voluntat, fermesa, coherència, tirar endavant. Si això som capaços, Europa ens acceptarà, i si no, potser tampoc no és cap drama, Europa ens acceptarà, el Vaticà, com va fer amb altres països, que va ser dels primers, com va veure que la realitat s'imposava, el Vaticà va ser el primer que va acceptar la independència d'Eslovènia, la independència d'altres països bàltics. I això passarà el mateix amb Catalunya. Doncs moltes gràcies a tothom, ja ho donem per acabat, agrair de nou els caputxins i tingueu present que hi ha els papers aquests a la taula i qualsevol cosa que us vulgueu posar en contacte teniu l'adreça electrònica allà. Moltes gràcies.